Val, tal com ho tenim ara, tenim seguidors, l'arxiu del blog i un apartat sobre mi, sobre l'autor del blog. Molt bé. Anem a editar el sobre jo i el que farem serà eliminar-lo. D'acord? I ja no tenim sobre això. L'arxiu del blog el deixarem. Els seguidors el que farem és també eliminar-lo. Molt bé. Ara de moment només tenim l'arxiu del blog. Afegirem uns quants gadgets o ginys, que són els que es posen aquí. Cliquem aquí dalt i el primer que posarem serà una llista de blocs. Apretem el més per afegir-lo. Títol. Podem posar blocs interessants. L'ordre que apareixeran és cada vegada que s'actualitzin quin és el més recentment actualitzat. Mostrarem tots els blocs que jo posi, mostrarem la icona i el títol de l'element. La data no la traurem, la data, i deixarem només la icona i el títol. Molt bé, afegirem un bloc a la llista. Afegirem els blocs que heu d'afegir són a la llista d'exercicis. Jo ara n'afegiré un per veure com es fa, però els teniu a la llista d'exercicis. Llista de blocs. Heu de posar tota la URL sencera. Molt bé. Ja tenim un nom. Podem canviar el nom, de moment ja està, des-ho, i ja tenim un bloc a la llista de blocs. Recordeu que s'han de posar tots els blocs que us poso en el llistat d'exercicis. Desem. Blocs interessants. Ha aparegut a sobre l'arxiu del blog. Ja m'està bé. Afegim un altre gadget. En aquest cas afegirem, anem cap avall i afegirem una llista d'enllaços. Els enllaços que s'han d'afegir a la llista dels enllaços els teniu al llistat d'exercicis. Títol. Enllaços útils. Podeu posar el títol que vulgueu. Nombre d'enllaços. Si ho deixo en blanc, mostraran tots els enllaços que tinc. Deixarem. Ordenació. No ordenarem. I afegirem el primer enllaç. Per exemple, aquest que tenim als exercicis. El nom posaré el títol de la pàgina en qüestió. Afegim l'enllaç i ja tenim un. El tenim aquí sota. Podem editar, canviar-lo o eliminar. En podrem afegir més i anirem clicant el botó afegeix un enllaç. Desem i ja tenim els enllaços i els blocs. Posarem primer els blocs a sobre, l'agafo i l'arrossego dels enllaços. I afegirem un altre gadget. Aquest altre gadget és el del flux d'actualització, que és aquest. Ara us explico què és. L'afegim i a veure, ens apareix un espai només per posar una adreça. Tots els blocs, el nostre també, apareix aquesta icona. Aquesta icona és la subscripció del contingut del blog. O sigui, nosaltres podem fer que des d'una altra pàgina web ens vingui a buscar el text o el títol que surt al nostre blog, sense que nosaltres notifiquem res amb aquesta altra pàgina, només actualitzant la nostra pàgina. Per exemple, me'n vaig a la configuració i el que posaré és l'adreça d'una altra pàgina, per exemple, la que tenim als exercicis. Poso l'adreça
Fixeu-vos que aquí darrere posaré ara feed, que és perquè ell agafi el contingut d'aquesta pàgina, els títols dels posts que hem posat, per tal que els mostri a la meva pàgina. Si fem continuar, ens diu que està recuperant el feed, o sigui, totes les dades. Mostrarem 5 elements, deixo les dates, no cal, i fixeu-vos què és el que sortirà. Aquests són els últims posts apareguts en aquesta pàgina web. Ho desem i aquest el posarem a sota d'enllaç de l'arxiu del blog, aquí baix de tot. Molt bé, ja tenim els 4 gadgets que hem de tenir forçosament. El llistat d'exercicis us diu quins blocs heu de posar, quins enllaços s'han de posar i quina subscripció RSS s'ha de posar. A més, us demanaré d'afegir-ne un altre que no sigui cap dels 4, totalment lliure. Anem a veure el peu de pàgina. Gadgets pel peu de pàgina. Són els mateixos. Podrem afegir qualsevol cosa que nosaltres vulguem. El que farem serà ara mateix deixar-lo en blanc, no cal posar res, penso jo, al peu de pàgina. Si volguéssiu posar alguna cosa, és cosa vostra posar-la o no. Molt bé, ja tenim la configuració de tota la pàgina feta i ara us acabaré d'explicar com funciona el tema de les RSS. Desem i anem cap al blog, l'actualitzarem i veurem com canvia tot el marge. Molt bé, ja tenim primera part, blogs interessants, el títol del blog amb el primer post, els enllaços útils col·locadets aquí, l'arxiu del blog i el feed RSS. Fixeu-vos que apareix el títol de la pàgina en qüestió i tots els posts que surten en aquesta pàgina. Si jo clico amb una, per exemple el primer, anirà a la pàgina en qüestió sense que jo hagi hagut de tocar res. Fixeu-vos, aquí teniu la pàgina en qüestió i si me'n vaig a inici veuré exactament que els últims posts que s'han posat en aquesta pàgina són els que m'apareixen, són els que m'apareixen a la meva. Molt bé, primera part feta. El que ens cal ara és canviar l'aspecte, o sigui, la plantilla que vam triar nosaltres, i això ho fem al primer vídeo. Fem tots els exercicis aquests i passem al següent.